ja sabeu que al magazín de Ràdio Sant Feliu ens fem ressò de la nostra llengua, per això tenim aquesta secció a càrrec del Servei Local de Català. Ens acompanya, com de tant en tant, en Jordi Serra. Jordi, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Ben acompanyat? Sí. Ben acompanyat, ara últimament vinc acompanyat, que s'està millor que no sol. Has respost a una demanda meva, no? Sí, estem portant aquests dies alumnes als cursos de català perquè expliquin la seva experiència personal, que sempre és diferent, sempre és única, no? Sí, sí. I jo crec que és interessant de veure, doncs, de viva veu, de primera mà, experiències sobre els cursos de català. Com, i tant que sí. Com una persona estrangera té contacte amb el català, com què l'impulsa a aprendre, etc. Molt bé. Dic que vas respondre una demanda perquè sempre em portaves alumnes, sí, sí, noies, i vaig dir, escolta, què passa, que els nois no aprenen català o què? I no, em vas dir, ja et portaré algun noi. N'hi ha pocs, n'hi ha pocs. Jo ara mateix tinc un curs que només hi ha dones, per exemple. Caram. I normalment la gran majoria són dones, però d'homes n'hi ha, clar. Homes com el Fabio Berti, que el tenim avui. Hola a tothom. Hola, Fabio, què tal? Molt bé, moltes gràcies. D'on ets, Fabio? Jo sóc de Sicília, de la província de Messina, i surt d'un petit poble que es diu Milazzo. Fantàstic. Doncs de seguida parlarem amb tu, practicarem una miqueta el català, si perfecte. Et sembla, no? Sí, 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 l'agraeixo molt. Començarem per això pel Jordi, és un vell conegut, ja saps, li hem de fer aquesta referència cap a ell. No hem perquè... conegut vell, sinó un vell conegut. Exacte, que no és el mateix. El Jordi sempre ens porta notícies relacionades amb... Passen. Sí, sí, coses que passen. Amb l'àmbit de la llengua, no? En l'àmbit també del Servei Local de Català, sempre ens porta cosetes. Sí, la setmana passada vam tenir una setmana agitada, mogudeta, entre una cosa i l'altra. Molta festa. Molta festa, va ser Sant Jordi. Per Sant Jordi vam anar tots els grups d'alumnes de català, vam anar tots a veure la festa a Barcelona. Vam aprofitar també per veure monuments, que són en jornades de portes obertes. Sí. Per Sant Jordi vam visitar l'Hospital de Sant Pau, el Palau de la Generalitat. Xulo, molt xulo tot, I amb tant a Sant Pau com al Palau de la Generalitat vam aprofitar i vam veure concerts que es feien també, oberts, gratuïts. O sigui que molta festa. Però és que a més l'endemà de la llengua, sí. I l'endemà hi va haver una xerrada sobre usos de llengües aquí a les Tovalloles. I encara divendres va ser la festa del voluntariat, que va servir perquè es trobessin aprenents i voluntaris, i gent interessada, que no coneix ben bé com funciona això. Molt bé, doncs mira, una oportunitat. Sí, vol dir que la setmana passada qui no va estar de festa va ser perquè no va voler, perquè n'hi havia, i moltes, en relació amb la llengua. Fabio, què volies dir? Jo volia dir que el tema del voluntariat lingüístic és molt important, perquè permet a la gent que de fora de tenir un interfàcci amb alguna persona molt important per poder calibrar la teva llengua. És com dir una persona, un equivalent d'un teu amic, d'un teu pare, d'una teva mare, en el meu cas, ha sigut un home, el Jordi Arbol, que saluto. Hola, Jordi, que per mi ha sigut molt important perquè gens que te parla en continuació tu puc modular la teva orella, el teu sentit. És una figura que per mi cardinal. I et permet també, perquè moltes vegades tens la sensació de que en saps més del que realment saps. Llavors, quan ho poses en pràctica, te n'adones que, ostres, sí, sí, al cap ho tinc, però a l'hora d'explicar-me no acabo de dir la paraula concreta. No... Correcte. En el meu cas ha sigut molt important perquè jo tenia moltes preguntes per ell i ell cadascun contestava més. M'aclarava les dubtes. Sí, correcte. I això m'ha permès molt d'entendre el català. Fantàstic. Tot això ve perquè hi ha una fase en l'aprenentatge del català i de qualsevol idioma en què l'alumne ja té recursos que ha adquirit a classe, ja té vocabulari, ja ha estudiat els verbs, etcètera. Ja té un cert nivell. Sí, té un bagatge i li falta aplicar-ho, li falta posar-ho en pràctica. I aquest punt és potser el més delicat perquè normalment
en aquest estadi, si tu entres en una botiga o en unes oficines, parlant català, el parlaràs malament, amb errors, de manera dubitativa, lent, etc. Sí. I l'interlocutor és molt fàcil que et canviï de llengua i es passi al castellà. Sí. I has de ser espavilat, has de ser pensant, ràpid perquè no et canviï. Pensant que és fàcil la comunicació, no? Hi ha una part que és necessari equivocar-se i parlar lent i buscar les paraules i tot això, i és molt important en aquest punt tenir una persona que t'ajudi, que et serveixi de bastó per caminar, no? Que és el voluntari. Correcte. Jordi Arbós, en aquest cas, en el seu. Sí. Molt bé, molt bé. I parlant de voluntariat, també val la pena comentar que ara han sortit les estadístiques, perquè ens dediquem a anar-ho comptant tot, sobre aquest programa de voluntariat per la llengua. En aquest any, en aquest últim any, és a dir, en el 2023, l'estadística ens diu que s'han format 10.000 parelles a tot Catalunya. Déu-n'hi-do, en un any, cada parella doncs pot durar un mes o un any, depèn. No? Estem parlant de parelles lingüístiques, que ningú s'espanti. De parelles lingüístiques. No s'han espantat en general. Vull dir, l'experiència... No, ho dic perquè si algú connecta ara amb la ràdio i escolta i pensa que són la mitjana de parelles és d'un mes... No, Parlant de parelles lingüístiques. No són parelles de la Guàrdia Civil, són parelles lingüístiques. Això vol dir que ha arribat a un nivell similar al que hi havia abans de del confinament, de la pandèmia, que eren 11.000 parelles. Després hi ha hagut aquesta baixada per els problemes de comunicació. Opa, però Déu-n'hi-do com s'ha recuperat. S'ha recuperat bé. En 20 anys, ara fa 20 anys que es va iniciar el programa, millor dir que es va adoptar oficialment, perquè abans havia estat experimental, hi ha hagut 178.000 parelles en 20 anys. Que, Déu-n'hi-do, surt més o menys això, unes 10.000 parelles per any, que són moltes, i 178.000 parelles són 178.000 alumnes de català que han pogut practicar i que han pogut adquirir fluïdesa gràcies a aquest programa. L'estadística també es marca uns perfils. La majoria d'aprenents tenen entre 30 i 40 anys. La majoria de voluntaris tenen entre 50 i 65 anys. Són una mica més grans perquè ja tenen més temps per oferir. Hi ha la modalitat de parelles virtuals. Aquest any hem tingut 2.000 de parelles virtuals. Més enllà de la pandèmia, eh? Sí, sí, més enllà d'això s'ha consolidat una forma de relació en parelles lingüístiques, que és la virtualitat a través de l'ordinador. Doncs n'hem tingut 2.000, que Déu-n'hi-do, de 45 països. A més, aquest programa ha anat creixent. No només ha adquirit el format virtual, sinó que també s'ha expandit a tota Europa. No només es fa a Catalunya, sinó que ara també es pot trobar a Andorra, a Perpinyà, a València, a les Illes Balears... Però més enllà d'això, també s'està aplicant a Itàlia. S'està aplicant a Bo, amb l'alemany, s'està aplicant a Pàdua i a Turí, amb el piemontès, i també a Pàdua, s'està fent també a Flandes, amb el neerlandès, i a Gal·les, amb el galès. O sigui que és una iniciativa que s'ha valorat positivament en general. El País Basc també s'està fent i que aporta tot aquest coneixement pràctic. Fantàstic. De fluïdesa, veus que bé. O sigui que la cosa va... De moment la cosa va bé. Molt bé. A més, tenim més notícies d'aquestes estadístiques. A part de les festes que fem, la gent també es dedica a comptar. I una de les coses que compten són els rànquings en la Viquipèdia. Alguna vegada hem parlat de la Viquipèdia en català, perquè va ser la segona del món que es va obrir, després de l'anglesa, es va obrir la Viquipèdia en català. Ara la Viquipèdia té uns rànquings que avaluen la qualitat, no només la quantitat de paraules. En la Viquipèdia catalana hi ha 750.000 articles, que Déu-n'hi-do, que és la vintena del món en quantitat, en nombre d'articles, però a més es valora la quantitat. La Viquipèdia general, la mundial, ha establert 10.000 articles que són bàsics, que qualsevol Viquipèdia hauria de tenir. Si no tens un article dedicat, jo què sé, a Nova York o al càncer o a...
qualsevol altra cosa, o a Ucraïna, o a Napoleó Bonaparte, allò no és una bona Wikipedia, no? N'hi ha unes quantes que tenen aquests articles, i entre elles, la cinquena en qualitat és la catalana. La cinquena vol dir que està per sobre del francès, té més qualitat que la francesa, que la japonesa, que la russa, que l'àrab, que l'alemanya, etc. Caram, està molt bé, està en el lloc 5 del rànquing. Està en el lloc 5 en el primer en el grup, no? el pom de dalt, que es diu. Sí, sí. De tota manera, el rànquing tampoc no obeeix a les llengües més utilitzades, que un diria, doncs, la primera segur que és l'anglesa o l'alemanya, o la castellana. Doncs no, la primera llengua, la que té més qualitat en Wikipedia, és el serbo-croat, que té una comunitat relativament petita, 12 milions, una mica més que una mica més que el català, però la seva Wikipedia és bona, té molta qualitat. I la nostra, la cinquena, mira, cosa que també està bé. De pas aprofito per recordar a la gent que la Wikipedia és una eina útil, de qualitat, com hem dit, i que no es confongui. Una cosa és la Wikipedia amb doble B castellana i una altra la Wikipedia amb una B baixa, que és la catalana. És important perquè té continguts diferents. Diferents i de vegades contradictoris i tot. A nosaltres ens també interessa... També passa. A nosaltres ens interessa la catalana, naturalment. Molt bé. I ara que parlem de tot això, de tecnologia... Doncs també una altra notícia que té a veure amb la intel·ligència artificial, que és el tema de moda últimament. Sí, evidentment, també hi ha intel·ligència artificial en català. Ara ha sortit, s'ha difós, un programa d'intel·ligència artificial que es diu Matxa, que està fet a partir d'un projecte, el projecte AINA, que és un projecte que ja fa anys que s'està desenvolupant. El projecte AINA és un projecte de reconeixement de veu. És que s'està treballant el Supercomputing Center de Barcelona, i que pretén doncs, fer això, fer un reconeixement fàcil de la veu. Això té moltes aplicacions, des dels navegadors de cotxes, aquells que et diuen ara gira a la dreta, ara gira a l'esquerra, fins a aquests robots domèstics que tenen reconeixement de veu, etc. Doncs ara aquest matxa no només reconeix la veu en català, sinó reconeix la varietat geogràfica en què tu li parles. Ah, és capaç d'escoltar-te parlant en valencià o en mallorquí. I en aranès. En aranès, no sé, per ell no és català. Suposo que es desenvoluparà en occità. És que ara m'ha vingut al cap perquè últimament mirem les notícies en aranès. Sí. Sí, perquè ho tenim sintonitzat i a aquella hora justament... Les notícies es fan en aranès per a tot difícil, Catalunya, perquè l'aranès és llengua oficial a Catalunya. Doncs... Per tant, de la mateixa manera... que surt aquella personeta petita que gesticula amb les mans i ho fa perquè la llengua de signes catalana és oficial també a Catalunya. Suposo que també es desenvoluparà, sempre que es desenvolupen tecnologies en català, darrere ve l'aranès. Això permet això, distingir la veu, però també transformar-la, perquè la intel·ligència artificial també parla, no només escolta. Això vol dir que tu li pots passar un text escrit en la teva varietat, en català central o en lleidatà, i d'allà et pot sortir un àudio, una persona, entre cometes, que parla en una altra varietat. I això permet molta flexibilitat a l'hora del reconeixement de veu. Vol dir que anem avançant, que a poc a poc ens anem dotant d'eines i ens anem adaptant a les modernitats imparants que hi ha en aquest món. Doncs sí. Anem avançant també en aquesta secció. Sí. Ara anem a parlar una miqueta amb el Fabio, que el pobre el tenim aquí de convidat de pedra. No, a mi m'ha agradat molt l'observació sobre la llengua, el software de la llengua. Jo l'he conegut 10 o 15 anys abans perquè la necessitat va pagar per motiu d'estudi. Fer la lezione del prof all'università, poterla scrivere. In questi primi programmi ho incontrato alcun problema di edizione. Per questo il software era molto calibrato per un italiano
estàndard i jo m'encontrava dificultat perquè aquest software reconeixia la meva llengua. I ara que vaig a escoltar que ara mateix hi ha un software que puc reconèixer la variant, molt bé, benvingut. És que si Itàlia... l'haguessis conegut abans, oi? Si s'hagués inventat abans. Sí, una molt bona eina per l'estudi. És que a Itàlia hi ha moltes varietats lingüístiques. A vegades comentem les d'aquí, però a Itàlia és molt, molt, molt més divers. Sí. I escolta, Fabio, tu quan vas venir aquí a Catalunya? Perfecte. Molt bona pregunta. Home, és una pregunta bàsica, eh? Sí, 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 sí. Jo també tinc el 10 pràctica. El 10 d'abril del 2019 jo vaig venir aquí en Catalunya. He venit... O sigui, pràcticament en plena pandèmia, no? Quedava poc per... 19 l'any abans, no? L'any... Sí, sí. Quasi l'any abans. Vull dir... L'he fet un any sin pandèmia. El primer any l'he fet en plena pandèmia. Què vaig passar? Un meu company de treball m'ha dit potser que tinc una plaça de treball aquí. T'agradaria? Perfecte. Anem. Jo tenia l'oportunitat d'escollir entre Milán o aquí. I he sortit per aquí perquè... Abans de tot, jo vaig a fer cambrer. I aquesta nel curriculum è molt important com experiència de treball internacional. I després he dit, pot sortir-me la llengua? Messa. E allí è empezat la meva experiència de treball nell'osteleria qui in, tecnicamente, Sant Just d'Esvern. Però è il Masliui di San Felino di Llobregat di tutta la vita. Frontera. Veig que ja estàs molt, molt implicat amb això de Sant Feliu, Sant Just, sí. Sant Joan... Sí, perquè... Ja coneixes, no, les... Sí, una amiga sí, perquè è molt important... E tornem al tema del voluntari. Il voluntari m'ha permesso d'entendere l'organizzazione, l'orografia, la costituzione, il poblas che ha. E ciò è molto importante per poterti muovere. E ciò è stato molto importante per intendere anche nella mia feina, io che posso parlare un'amica di catalano. Incontro catalan parlant que m'avanç a preguntar un cafè amb llet d'avena. Perdona? Avena? Què es diu? Voldria dir cibada? Ah, sí, sí. La millor ha sigut quan m'han preguntat un entrepà de bacon. Bacon? Cansalada? Per això. Aquest permet de crear una connexió més directa amb la gent. Del lloc. E questo mi ha aiutato molto nel lavoro, nella vita personale e anche mi ha permesso di vivere il lloc in una maniera differente. Fabio, nel teu cas, per tu què és el més difícil de la llengua, del català? Què és el que trobes més difícil? A mi m'agrada més guardare il che è più facile, più similar amb l'italià e més amb il sicilià e il messinès. Compartim una buona parte del vocabolario, més del 70%. Caram, això tens molt a guanyat. Sí. I també aquest me permet a mi, el català, de rescobrir paraula i lloc que jo non conoscia. Io usava nella mia lingua nativa del siciliano, però non intendia il sentito. Per esempio, io al mio germà lo chiamava Iaio. Io non sapevo sentire la parola. Quando qui sentia Nance che parlava Iaio, carai. Vabbè, ma mes cosas. Come dire, è más un'operazione di ampliazione della mia cultura, della mia raïs, che difficoltà. Sí, en el teu cas ha estat un punt a favor, no? El fet de tenir moltes semblances, no? A nivell, per exemple, de vocabulari. En realitat, a part de l'occità,
La llengua més pròxima al català és l'italià. Uh-huh. Sembla que compartim més elements en comú. El que passa és que del castellà tenim coneixements. Clar. L'hem après, no? I ens, uh-huh, ens resulta fàcil. Però si no coneguessin cap llengua, uh-huh, més que el català, la més pròxima seria l'italià. Uh-huh. A més, a Sicília hi ha un cert pòsit, no? Hi ha una certa herència lingüística catalana, uh-huh, algunes paraules específiques que fan servir allà i no a la resta, uh-huh, d'Itàlia. I, Fabio, tens moltes oportunitats de posar en pràctica la llengua, més enllà de la teva feina, no? Del teu lloc de treball? Quan surt del treball hi ha lloc gens que vol parlar català amb mi, uh-huh, però hi ha gens lloc que non vol parlar català amb mi. Que surt? Surt que si hi ha gens que vol parlar català, perfecte, parlem. Uh-huh. Se non vol parlar, non vol insistir, non vol ser molt pesat. Molt important per mi è comunicar. Uh-huh. Aquesta è la mia cosa més important. I per això, se vol parlar català, anem. Si no, passa res. Uh-huh. Perfecte. Doncs, Fabio Berti, moltes gràcies per haver vingut avui aquí al programa amb en Jordi Serra. Moltes gràcies. Quin nivell estàs ja? Ara mateix estem d'intermedi 1. Molt bé. Doncs cap endavant, eh? L'intermedi 1 és els alumnes que ja saben parlar català, sí, sí, i ja poden tenir una conversa. Mm, això dic, endavant. Sí, sí. Encara, encara queda recorregut. Sí. De tothom al C2, amb el C2, doncs fins que no arribis al C2, eh, tu? Vale. Cap perfecte, endavant. Perfecte. M'esperarà per el C2. Cap problema. No, no hi ha pressa, oi? Perfecte. Poc a poc. Piano, piano, no? Poc a poc, bona lletra. I bona lletra, exacte. Doncs, Fabio Berti, Jordi Serra, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui. I res, ens tornem a trobar d'aquí poc. D'aquí dues setmanes ens tornem a trobar, mm-hmm, aquí. Continuarem parlant de temes de llengua i escoltant veus... Veus qualificades, testimonis d'èxit. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies, que vagi Olsted molt bé. Adéu. Adéu.